Nosaltres ens quedem amb aquest missatge amb toc d'humor, que sempre va bé, però també recordant que, per exemple, durant l'any passat, més de 100.000 persones que van patir la Covid-19 van rebre una transfusió de sang. Això és el 15%, val a dir, de totes les persones que en van rebre. D'aquí la importància de donar sang i de campanyes com la que ara mateix ja en marxa a Igualada. Sergi Adó, Canal Taronja Anoia, company, ja has donat o donaràs sang, tu? Donaré, això sí, Pere, cadascú ho ha de fer al seu municipi amb cita prèvia i respectant les mesures anti-Covid, perquè, de fet, aquest any, amb aquesta campanya, el que s'ha volgut fer és donar les moltes gràcies a totes aquelles persones que l'any 2020, l'any de la pandèmia, no van deixar que els hospitals es quedessin sense sang ni tampoc sense poder fer aquestes transfusions que són tan necessàries. Qui ha vingut a donar sang és en Ramon Igualadí. Ramon, què tal? Molt bé. Remenar la donació. Perfecte, com sempre. Cap problema. Com sempre. L'any passat, Ramon, que a més aquí a Igualada ho heu passat tan malament, va venir el Ramon a donar sang? Sí, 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 a ple Covid. Per què és tan important? Perquè, bueno, és una aportació que fas a la societat i, escolta'm, i crec que és bo. A més, avui és el vostre dia, el dia del donant, hi hagi pandèmia o no, cal venir. Exacte, no es pot fallar mai, són tradicions. Doncs Ramon, felicitats, enhorabona per aquesta tasca. Com veus, Pere, està en marxa aquesta campanya de donació de sang aquí a Igualada. Des del matí molts donants han vingut ja aquí i tenim aquí, per exemple, a punt de punxar a una de les persones que ha vingut, la Laura. Laura, què tal, com estàs? Hola, molt bé. La Laura fa 4 anys que està al banc de sang ajudant a totes aquestes persones. Laura, no sé si després de viure la pandèmia has notat que la gent és més solidària? Bueno, durant la pandèmia, la veritat que la gent, encara tot i així la por de sortir al carrer, ha sortit a donar. Han sigut supervalents de venir sempre a totes les campanyes, han respost superbé i han sigut supersolidaris des del començament del confinament fins ara i fins, bueno, durant tot el procés de tot. No has notat que hi hagués por? No. O sigui, por sí, bueno, tothom ha tingut por, no?, per la situació, però durant les campanyes no. O sigui, hem respectat totes les mesures que el govern, no?, ens ha dit i tal, i la veritat és que no hem notat cap por. Molta col·laboració. Molta col·laboració, a seguir endavant. Laura, moltes gràcies. Que puguis ara treure sang a aquest jove que ha vingut avui aquí a donar sang. I és que aquesta jornada, com deia en Pere, el que vol ser és un homenatge a totes aquestes persones que, hi hagi pandèmia o no, venen a donar, com l'Eloi, que és de Jorba, un dels pobles del costat d'Igualada. Quan feia que no venies, Eloi, a donar sang? Tres, quatre mesos. Tres, quatre mesos. Sí. És a dir que, tot i la pandèmia, tu també has vingut el 2020? 2020 també. Sí, dos vegades, 2020. Per què aquesta implicació amb el Banc de Sang? Crec que és una acció solidària i necessària, també. I animo tothom a fer-ho. Ja sé que és difícil per molta gent, però s'ha de fer. O sigui, intentar mínim un parell de cops l'any no costa res. Doncs no costa res. Amb aquest missatge ens quedem, Eloi, a recuperar-te, perquè l'Eloi ja ha donat sang i, com deia, és més necessari que mai, sobretot en temps de pandèmia i també per a les persones que pateixen el virus, Sara. Tot i que hem de dir que no té res a veure el tema de la sang amb patir el coronavirus, però va bé igual pels hospitals. Exacte. Les transfusions poden ser vitals en funció de les malalties que pot tenir de base aquell pacient que es contagia del virus o inclús hemorràgies que puguin ser a causa de la resposta del sistema immunitari al virus. Llavors, les transfusions són vitals i què està passant ara? Que estan augmentant les cirurgies i la gent està anant de vacances, comença la calor, la gent està pensant en sortir, no?, ara que tenim aquest desconfinament que tots esperem, i és ara que calen més donacions. Passa una mica, Sara, com cada estiu, no?, que baixen les donacions, però aquest any hi hem de sumar aquest agreujant, no?, de que ens estem recuperant una mica després de lo complicat de l'any passat als hospitals i, clar, encara fa més complicat el tema de les donacions. Clar, exacte, de normal, les cirurgies estarien en uns nivells estables i ara s'està recuperant totes aquestes cirurgies que es van deixar de fer durant els moments més complicats de la pandèmia i això fa que hi hagi més necessitat de donacions de sang. Sara, no sé com esteu vivint aquesta campanya d'avui. La gent s'hi ha sumat molt, perquè a més tot ho heu de fer esglaonadament, no? Cada mitja hora és una desena de persones més o menys. Exacte, s'han de respectar totes les distàncies de seguretat, per això tenim la reservadora, que és el que ens ajuda que a franges de cada mitja hora la gent vingui a donar sang,
i avui és el Dia Mundial del Donant de Sang, llavors què millor dia avui per celebrar aquest agraïment, aquest homenatge a tots els donants que tant avui com durant aquests mesos tan excepcionals han vingut a donar sang. Sara, moltes gràcies a tu també. Ja ho heu vist, Pere, que és molt necessari avui, Dia del Donant, venir a donar sang i col·laborar avui i tots els dies, perquè sang se'n necessita sempre. I tant que sí, la donació sempre és important. Moltes gràcies, Sergi. Campanyes com aquesta són importants, estan repartides arreu de Catalunya. És important donar-los difusió com acabem de fer ara aquí al Fet a Mida.